Has remugat molt des de l'última vegada. Has regurgitat el que no està escrit. T'han esquilat. T'han volgut sacrificar pel sol fet d'agafar-te la vida amb bon humor. I tot i així, sense ni rumiar-ho, has decidit tornar a l'Arcàdia amb el ramat que s'ho passa més bé. Festival Còmic de Figueres. Vens a pasturar amb nosaltres?